Rector, doctora Mazzucato, alcaldessa, vicepresidenta del Govern, autoritats, col·legues, amics i amigues, permetin-me que comenci amb una història més pròpia de les ciències naturals que no pas de les socials. L'estatunidenca Lynn Margulis va ser una biòloga de referència, però en atrevir-se a canviar el relat dominant va esdevenir una de les pensadores més estimulants i originals de la seva generació. I no li van posar fàcil. Sense contradir de tot a Darwin i els seus successors, Margulis va cometre la gosadia de rebatre el mite de la supervivència del més fort. Va demostrar científicament el valor de la cooperació i de la simbiosi entre microorganismes com a mecanisme d'evolució biològica. Precisament aquest vincle entre evolució, també en podríem dir progrés, i supervivència o resiliència, i simbiosi o cooperació, però sobretot el caràcter valent, constructiu, altament creatiu i trencador, és compartit per l'economista Mariana Mazzucato. Com Margulis, la doctora Mazzucato ha defensat que l'evolució de la humanitat va lligada a la cooperació i no a la competició. En paraules seves, la innovació és el resultat d'un gran esforç col·lectiu. Per tant, ens ve a dir que junts som més forts. Catedràtica d'Innovació i Valor Públic a l'University College de Londres i fundadora, directora i professora de l'Institute for Innovation and Public Purpose, Mazzucato és actualment una de les economistes més influents del planeta. I quan se li pregunta quina ha estat la seva principal contribució, ho resol només amb 3 paraules: repensar l'Estat. I aquest repensar l'Estat li ha permès capgirar 3 mites interessadament blindats a qualsevol judici o crítica: la creació de valor, el paper de l'Estat i el vincle entre creixement i innovació. En quant al concepte de valor, nucli d'altra banda de la teoria econòmica, Mazzucato reclama una nova narrativa i alhora una nova mesura per trencar amb aquesta concepció, podríem dir simplista, que restringeix la seva aplicació només a allò que té un preu en el mercat. En paraules seves, si no podem definir allò que volem dir quan parlem de valor, no estarem segurs de produir-lo ni tampoc de compartir-lo de manera justa. Mazzucato, en aquest sentit, lamenta que la concepció subjectiva del valor, defensada per economistes clàssics com Smith, Ricardo o Marx, on és el valor precisament el que determina el preu, hagi estat substituïda per la de l'escola neoclàssica, on l'escassedat i una percepció subjectiva de la utilitat determinen el preu i aquest en segon terme el valor. En aquesta segona concepció, doncs, tot allò que té un preu crea valor, però només allò que té un preu crea valor. Una concepció, podríem dir, perversa del concepte que es trasllada a l'indicador que convencionalment fem servir per a mesurar-lo, el producte interior brut. Un indicador que no distingeix entre els creadors i els extractors de valor, que infravalora sistemàticament la inversió pública i que menysté activitats tan productives i essencials com el treball domèstic, per exemple, o l'educació. I quan obviem d'on procedeix el valor, acabem consolidant un sistema democràtic generador de desigualtats i insostenible. Quan aplica aquest concepte de valor a allò públic és quan Mazzucato apel·la a reconstruir les institucions públiques i els exigeix que pensin i actuïn en gran. El rol de l'Estat en la creació de valor, l'Estat com a catalitzador de creixement futur, és precisament un element central en el seu discurs. I perquè la inversió pública sigui transformadora, sosté Mazzucato, és necessari empoderar els governs a fi de que concebin una direcció pel canvi tecnològic, abandonin la visió curtterminista, promoguin col·laboracions simbiòtiques, es permetin la capacitat d'aprendre, d'experimentar i fins i tot de fracassar, i perquè s'assegurin que, a diferència de les crisis recents, no només socialitzem despeses i riscos, sinó també ingressos i recompenses. I si en alguna qüestió reivindica el paper de l'Estat, és com a inversió de primera instància en els processos d'innovació. Per a Mazzucato, la innovació flueix en processos incerts, acumulatius i col·lectius. Per aquest motiu, l'Estat no pot actuar només com a regulador i redistribuïdor de la riquesa creada. L'Estat ha de concebre l'objectiu, la visió, el pla. L'Estat ha de situar el propòsit al centre del sistema, decidir, en definitiva, si vol o no vol anar a la Lluna. Hem d'atorgar una missió a l'economia, ens diu Mazzucato. Només així promourem una nova economia, la que ell anomena l'economia de l'esperança. Per tant, valor, estat i innovació.
I sobre aquesta tríada, d'una forma més elegant i complexa de la que es pot permetre aquesta necessària breu laudatio, Mazzucato vesteix una aportació d'enorme magnitud. Tota una narrativa que s'alinea i dona continuïtat a grans economistes com Keynes, que posà l'Estat dins l'equació, com Schumpeter, que definí l'economia de la innovació, o com Ostrom, que analitza la governança dels béns públics. Mazzucato escriu el guió d'un nou capitalisme que, en definitiva, no concep el creixement si no és intel·ligent, inclusiu i verd, ni tampoc concep la innovació si no és col·lectiva, simbiòtica i ecosistèmica. La doctora Mazzucato, a més, influeix en la política econòmica mundial gairebé en temps real, a través d'una recepta magistral que combina complexitat, cooperació i optimisme. Complexitat perquè davant dels reptes complexos actuals demana solucions complexes. Cooperació perquè apel·la constantment a la necessitat de col·laboracions simbiòtiques. I optimisme perquè en moments convulsos cal i sap destriar-ne les oportunitats. Com ella mateixa ha escrit, de vegades volem tornar-nos a ficar al llit o bé lluitar encara més fort. Jo, ens diu ella, tinc tendència a fer això últim. I afegeixo jo, ho fa amb les eines pròpies d'una científica. Aquest esperit inconformista ens interpel·la al conjunt de la ciutadania, però més directament als economistes i encara més als que treballem a la universitat. Enguany fa 25 anys que la UOC i els estudis d'economia i empresa van iniciar el seu camí amb una clara vocació de transformació social. Avui ens toca perseverar, per des del coneixement contribuir positivament al debat democràtic. El debat democràtic que pretén resoldre els reptes planetaris. Aquesta, pensem, seria, com a economistes, la nostra missió. I per fer-ho ens cal una aproximació més plural i interdisciplinar als fets econòmics, no escatimar esforços en divulgar el nostre coneixement i apostar per nous relats i noves pedagogies que siguin capaces de transcendir. En síntesi, prendre exemple de la trajectòria acadèmica i intel·lectual de la doctora Mazzucato. Començava aquesta breu laudatio traçant un paral·lelisme entre la biòloga Lynn Margulis i la nostra nova doctora honoris causa. Dues científiques que van gosar desafiar el paradigma establert. Dues acadèmiques que destaquen per la seva responsabilitat i compromís. Dues dones que ens serveixen a la resta de científiques i acadèmiques com a font d'inspiració. En definitiva, com a noves baules d'una genealogia on trobem, i la doctora Mazzucato reconeix, a Hannah Arendt, Elinor Ostrom, Kate Raworth, Stephanie Kelton, Eddie Penrose o Carlota Pérez, entre d'altres. Per la UOC en general i pels estudis d'economia i empresa en particular, és un honor i un privilegi incorporar en aquesta cadena de coneixement a una economista de la dimensió de Mariana Mazzucato, perquè des de la seva visió complexa, cooperativa i optimista de l'economia, ens esperona a formar futurs economistes que desenvolupin aquesta missió social amb humilitat, escepticisme, pensament crític i, sobretot, i ens cal, molt optimisme. Moltes gràcies.